Hola Mireia, moltes gràcies per deixar-nos fer aquesta entrevista. Nosaltres som part d'un curs de periodisme que fa en Catalunya, on aprenem com fer entrevistes. Estem encantades de poder fer amb tu avui. Vull presentar-te a la meva companya Maripaz i totes dues et farem algunes preguntes sobre els teus projectes de cinema. Sabem que acabes de presentar el documental Déu-n'hi-do en el Festival de Màlaga. Què ens pots explicar d'aquest documental? Aquest documental ha tingut un procés molt llarg, perquè s'ha rodat en 3 etapes al llarg de 2 anys i pico. Com que sou uns alumnes tan ocupats, que no pareu de fer coses, doncs, sabeu que va començar tot com un taller de cinema, i que quan d'aproximació al cinema, no? Que va durar uns 2 mesos, fèiem una horeta setmanal, i quan jo vaig veure el potencial que vosaltres expressàveu, em vaig animar a continuar a fer una altra etapa on vam entrar en la fase d'aproximar-nos a crear un guió entre tots. Aquesta va ser la segona etapa, que va durar també uns 2 mesos, i després ja vam entrar en la tercera etapa, que va ser acabar ja de definir el guió i fer la preparació, la planificació i preparació per rodar el curtmetratge. Quin és aquest missatge que es vol transmetre amb el documental? El missatge que vull transmetre amb aquest documental és que la gent, quan el vegi, se li trenqui el filtre. El filtre que posem les persones, quan veiem la gent discapacitada, que ens adonem que nosaltres també tenim moltes discapacitats. I amb aquest documental, veient com s'expressen la gent que està allà i que està parlant i que està explicant-se i parlant de coses comuns, aconsegueixen connectar amb l'espectador i connectar emocionalment i posar-se en el mateix nivell de totes les inquietuds, somnis, carències, impotències i incapacitats que tenim, tots. I aquest documental, per mi, si això ho aconsegueixo, i crec que ho he aconseguit, per mi és la fita total. Com ha estat l'experiència de treballar amb persones amb síndrome de Down? Ha estat una experiència molt bona, molt normal. O sigui, a mi el que m'ha passat també... A veure, jo tenia un germà amb síndrome de Down que ens va deixar enmig d'aquest procés. Per tant, d'alguna manera, ja estava acostumada a tenir un tracte. Els joves que van participar al projecte van ser guionistes i actors del curt On és l'Ivan? Com vas viure aquest rodatge? Va ser molt divertit, perquè per fer el guió vam fer tota una sèrie d'improvisacions i d'aquestes improvisacions anaven sortint a les frases que després es van anar col·locant en el guió. I era molt divertit veure'ls a tots interactuant entre ells i explicant-se de qualsevol fet que ens inventàvem, inventant-se totes les frases i els diàlegs. I realment veu demostrar una capacitat d'allò creativa, literària, al·lucinant. Això es veu al documental, Quines coses han aportat els joves amb síndrome de Down al projecte? Ho han aportat tot, perquè el projecte són ells. El projecte són ells, i això sí que ho tenia clar des del principi. Va haver un moment que vaig intentar incorporar la presència del meu germà, però va ser impossible, perquè aquest projecte ja havia nascut d'una manera
i saps allò que no m'encaixava allò, no m'harmonitzava, no? Tot i això hi ha la dedicatòria, que el veureu, però al final és això, són ells. Els protagonistes són ells, la història és ells i des d'ells i per ells. Quines han estat les dificultats amb que us heu trobat? Dificultats, sobretot, les econòmiques, és la gran dificultat de fer qualsevol projecte en aquests moments i de fer cinema. L'econòmica ha sigut la més gran que ens hem trobat, perquè l'aportació dels joves, l'aportació de la coordinadora Down, de la Fundació SGAE, de tot l'equip tècnic que ens ha acompanyat amb la pospo i durant el rodatge, del senyor aquest que està aquí, amb la càmera, del Ramon, tota aquesta aportació ha sigut d'una generositat extraordinària. Sense tota aquesta implicació d'aquesta gent, el projecte no hauria estat possible. Moltes gràcies per participar en aquesta entrevista. Et desitgem el millor amb el teu documental. Déu-n'hi-do, estem convençudes que serà tot un èxit. Doncs gràcies a vosaltres, sobretot per convidar-me a estar aquí i donar-me l'oportunitat d'explicar el projecte. I sí, espero i desitjo que Down sigui un gran èxit. El dia 5 de juny, a les 6:30, l'estrenem a Barcelona, al festival, a la Mostra Internacional de Dones, de cine de dones, i bueno, us hi esperem a tothom que vulgui venir.